La participació ciutadana, per tant, és un dels pilars fonamentals per fer aquesta RRI. És molt important incorporar la veu dels pacients, de les entitats i de la ciutadania en general. Un any més, l'IRB Lleida celebra la jornada Som Recerca i enguany ho fa amb una novetat molt significativa: la presentació de la Comissió de Pacients de l'IRB Lleida. És una jornada orientada a identificar les millors maneres de fer participar els pacients a la recerca. És un grup molt participatiu. I llavors des de l'IRB Lleida ens van dir que si volien participar com a entitat. Que la tasca que sembla que ens han encomanat, per resumir, és ajudar, entre cometes, als investigadors, donant-los el punt de vista del pacient. L'àrea de recerca de l'IRB, on s'inclouen les ataxis, que tenemos ganas e interés de poder echar una mano. Per què? Perquè nosaltres semblem que estem tots molt bé, però no servim per a res. Prop d'un 50%, 40 i llargs, al llarg de la seva vida tindrà càncer, el qual o ets familiar, o ets pacient i familiar. El van convidar a participar en un treball de recerca sobre el Parkinson y el moviment. Salud mental también existe, aparte de cánceres, etcétera, etcétera, etcétera. I conec molt bé el que és la malaltia, tant física com emocionalment. Jo estic molt contenta d'estar en aquesta comissió, gràcies a l'IRB. Sortosament encara no tinc un trastorn mental, però sí que sóc la mare d'un noi que té un trastorn mental. Que la col·laboració dels pacients ajuda a apropar més les necessitats reals dels pacients. Enfermedades cardiovasculares son la primera causa de mortalidad en mujeres y la segunda en hombres. Y lo que recibimos por parte de los integrantes de la comisión fue una escucha activa, que en algunos casos se tradujo en una batería de preguntas que nos hizo replantearnos algunos aspectos del proyecto, y además, al ser pacientes de distintos ámbitos, pues aportaron enfoques distintos. Look around where you are. See my love shine like the stars. Take a breath where you stand. I'm forever here to hold your hand. Oh. Que continuïn amb aquest finançament perquè l'any vinent puguem tenir una setena jornada. I per la meva part, agrair-vos a tots la vostra presència i ens veiem d'aquí un any.